Me acuerdo cuando llegamos a Igualada, ya hace muchos años, todo esto era campo y sola de vacío. Llegamos en busca de trabajo y una oportunidad de vida mejor. De trabajo encontrar, demasiado. Toda mi vida la he pasado trabajando en el textil y vuestro abuelo en las averías. Cataluña nos recibió con los brazos abiertos y también con muchas horas de trabajo. Poco a poco construimos nuestra vida y también este país. La verdad es que no nos regalaron nada. Si ahora hay servicios sociales y centros cívicos es porque luchamos por ellos. Todo lo que tenemos es porque lo hemos peleado. Y ahora, en un barrio que ha crecido con vecinos de todo el mundo, en un barrio donde nos cortan la salud y nos cortan la sanidad y la educación, en un barrio donde los bancos quieren echar de casa a vecinos nuestros, en un barrio que desde Madrid nos dice una lengua que hablar en la escuela, ahora no nos queda que, como siempre, luchar y pelear por nuestros derechos. Este 27 de septiembre votaré porque ha llegado la hora de empezarnos a gobernarnos. Gràcies per venir, gràcies per omplir aquesta sala, però sobretot, gràcies per dedicar el vostre temps a recórrer aquest camí i a encoratjar aquesta lluita popular. Empènyer el dia a dia amb força i a ser el motor d'aquest país. Anem lents perquè anem lluny i també venim de lluny. Fa molts anys ja que des dels municipis treballem per l'autodeterminació, que creem i participem en la construcció dels pobles i ciutats que volem. I defensem aquesta terra quan durant tants anys altres han volgut i encara volen demolir, contaminar, expropiar, privatitzar. Quan des dels municipis lluitàvem contra el pla de residus, quan vam guanyar el pols al Plan Hidrológico Nacional, quan ens manifestàvem contra el cementiri nuclear, quan treballàvem les propostes del Pla Territorial, del Pla de Mobilitat, quan des dels municipis avui construïm l'alternativa del Barcelona World, quan denunciem obertament els Jocs de la Fam del Mediterrani, ens organitzem per omplir de vida, comunitat i sentit al barri antic de Valls. Així és com des dels municipis ja estem construint l'autodeterminació. No només parlem d'independència, sinó també de quin model de país i de sistema. I no només des d'ara, sinó des de fa molt i molt de temps. I és així com encara podem anar molt més lluny perquè sabem que som hereus dels que ja van arribar ben lluny. El 27 de setembre serà un dia imprescindible. En aquest plebiscit culminaran moltes lluites d'any, però que haurem de seguir empenyent el 28, el 29, això sí, havent declarat ja la llibertat d'una part del nostre poble, dels Països Catalans. Per l'Assemblea de la CUP de Valls és necessari avui poder-vos explicar per què i com la CUP Crida Constituent encara aquesta data, per què creiem en la ruptura nacional, per què creiem en la ruptura social i per què creiem en la ruptura democràtica. És per això que hem convidat aquelles veus que pensem que millor ens la poden explicar. Hem convidat a l'Isabel Vallet. Ella és jurista i fins ara diputada de la CUP al Parlament. Abans ens ha acompanyat altres vegades i gràcies a ella hem descobert com ens afecta la repressió de baixa intensitat, hem après molt més de la sanitat catalana i hem aconseguit elaborar propostes que defineixen molt clarament quina és la sanitat que volem. La seva veu, la de la Ribera Baixa, ens explicarà d'on venim
i per què el procés es dibuixa d'aquesta manera. En Josep Manuel Busqueta és pastisser i economista, candidat a la llista de Barcelona de la CUP Crida Constituent. Amb ell, i des de la seva tasca feta al Seminari d'Aifa d'Economia Crítica, hem entès millor per què el capitalisme és un sistema fracassat, amb el convenciment que l'hem de subvertir i plantejar alternatives per recuperar les sobiranies perdudes. La seva veu, des de Bellpuig, ens explicarà la proposta de la triple ruptura. En Sergi Saladier és geògraf i arquitecte del paisatge. Ha participat en molts moviments de defensa del territori, especialment al camp, i darrerament com a portaveu de la coordinadora anticementiri nuclear. Amb ell també hem après molt, i hem après molt del camp, però sobretot hem après del seu potencial i de les seves alternatives, com per exemple de poder fer una crítica al Barcelona World i de poder construir-ne una altra possibilitat de desenvolupament. La seva veu, des de Vandellós, ens explicarà precisament això, com el camp té noves oportunitats territorials amb aquesta independència. I per acabar, abans ens agradaria disculpar l'Anna Gabriel, que era una de les nostres convidades d'avui, que no ha pogut venir. L'Anna té un vincle especial amb Valls, però sobretot Valls amb ella. No només és un referent, sinó una amiga i companya, que ens estima i ens estimem i ens sap molt de greu que no hagi pogut venir. Tanmateix, ens ha volgut enviar les seves paraules i la seva veu, des de Sallent, també serà avui amb nosaltres. Molt bona nit, Valls. En primer lloc, disculpes per no ser aquí avui entre vosaltres. Gràcies per la invitació, malgrat no haver vingut a donar resposta. Això de les campanyes electorals exigeix fer moltes coses i ara, en aquest moment en què es veu allà aquest vídeo, doncs segurament estaré a punt d'entrar en un plató de televisió a tenir un debat amb gent fantàstica. Per tant, em sap greu de no estar entre vosaltres, però també és veritat que tenim un cartell de luxe i que amb gent com en Josep Manuel Busqueta o com la Isabel o com el Sergi Saladier, doncs jo poca cosa podria afegir al que ells us diran aquesta nit. Per tant, doncs, gaudim de les seves intervencions, de la seva qualitat humana, del seu rigor ideològic i del seu compromís inigualable amb el país i amb la nostra classe. I res, simplement dir-vos que el 27 de setembre sabeu tenim una gesta important, que dona un tret de sortida a un moment que entenem que és històric, en què totes haurem de posar-hi el millor de nosaltres, als camps, als escoles, i tot el millor que tinguem. I per tant sabem que amb la gent de Valls comptem també, com sempre hem fet, per fer possible aquest triple embarc que ens plantegem, la ruptura amb l'estat espanyol, la ruptura també amb un sistema econòmic que ens ofega i la ruptura amb un sistema democràtic que no ens representa. Moltes gràcies per ser-hi i sobretot moltes gràcies perquè sabem que hi seguireu sent. Una abraçada. Doncs bé, bona vesprada, moltes gràcies a totes i a tots per venir. Com sempre, primer que res, agrair a l'Assemblea de Valls, agrair també a la territorial que ens hagueu convidat, que m'hagueu convidat. Jo diria que no estic exagerant si dic que Valls ha sigut un referent en la pròpia CUP perquè van ser dels primers que tenien representació, però sobretot perquè van ser els que van bastir, jo diria ideològicament, el projecte per a que fos el que és. Segurament sense Valls, sense el camp, no s'explicaria una CUP tan coherent, segurament no s'explicaria una CUP tan combativa i segurament, segur, no s'explicaria una CUP amb tan bona qualitat humana. Per tant, per a mi sempre és un plaer estar aquí, tots ells ja ho saben, però volia deixar-ho dir. Com sempre també, molt afalagada de compartir taula amb el Josep Manel, ens vam escoltar ahir, jo diria que ens acabarem avorrint, però bueno, farem el que podrem. I amb el Sergi, i jo crec que no cal més presentació, són sempre persones amb les quals aprens.
toca la difícil tasca de començar un acte, quan jo normalment era l'última, la candidata, que havia d'explicar el nucli gordià, inclús gordià de la pel·lícula, i ara he de fer la introducció. Intentaré no avorrir-vos, intentaré una mica explicar en quina situació ens hem trobat, sobretot des de la meva experiència com a diputada al Parlament, què hi hem anat a fer, de què ha servit o finalment d'on veníem. Jo diria que s'ha de començar sabent que 3 anys després d'entrar-hi, però sobretot 5 anys després que es plantegés aquesta ofensiva autoritària per part de l'estat espanyol i uns 7 anys després més anys, després que es plantegés aquesta crisi capitalista oberta i descarnada contra les classes populars, ens trobàvem en aquell escenari no gaire diferent del que ens trobem ara, en el que vam valorar com una triple crisi. Una crisi des del punt de vista nacional, perquè vivíem un moment de total anul·lació de l'autogovern i de total anul·lació, òbviament, de les autonomies, d'una recentralització en clau espanyola de tots els països catalans i d'una imposició i deriva autoritària que feia aprovar lleis tan absurdes com la llei de senyes d'identitat al País Valencià, la llei de signes a les Illes, en definitiva, aquesta deriva autoritària i espanyolitzadora de l'Estat contra els països catalans, una crisi social fortíssima, i això jo diria que no cal que ho expliqui perquè segurament totes i tots teniu històries properes de gent que s'ha quedat sense feina, de gent que li costa molt arribar a final de mes, de gent que li costa finalment molt ser intervinguda o anar a la sanitat perquè es troba amb retallades, es troba amb llistes d'espera, finalment de gent que no pot trobar habitatge o que ha de fer el que pot perquè no se'l pot pagar. No cal que expliqui quin és el periple que finalment hem passat les classes populars amb aquest procés de pauperació permanent que ha suposat aquesta crisi capitalista i que ha suposat també totes les mesures d'austeritat que Europa dictava i l'estat espanyol i les elits catalanes aplicaven sense cap tipus de contemplació, i una crisi des del punt de vista democràtic, i és que començàvem fa 3 anys amb la major crisi democràtica de la democràcia liberal dels últims 30 anys, amb una corrupció inserida en les pròpies dinàmiques de funcionar dels partits que ens portava Bárcenas, Gürtels, Bigotes i Palau i Pujols a Palades, que ens situava finalment com un país que ha forjat aquesta democràcia continuista amb el franquisme a base de corrupteles, a base de finançament il·legals de partits i a base d'estructures de partits que són meres repartidores, que són meres empreses que han sigut una autèntica sangonera a les nostres administracions públiques. Amb aquesta tessitura, el Parlament ha fet què? Doncs bé, nosaltres vam intentar fer la campanya enfocant-la usant 2 fórmules, aquella del cavall de Troia de les classes populars, perquè enteníem que necessitàvem un grup polític, necessitàvem una fórmula política, un artefacte polític que obrís el camí d'un veritable canvi democràtic, d'un veritable canvi social, d'un veritable canvi econòmic i que fos un veritable canvi. Això volia dir que anés a l'arrel del problema, que busqués solucions estructurals, que no es quedés en el simple maquillatge, que no afirmés una cosa que no creiem, que és que el capitalisme és reformable, que no afirmés una cosa que no creiem, que és que és possible negociar amb l'Estat, i que no afirmés una cosa que no creiem, que és que tal qual estan les lleis ara mateix existeix igualtat entre dones i homes. Dèiem que volíem evitar la refundació del sistema per dalt, un nou pacte entre les elits que ens tornés a marcar la història que hem viscut. Dèiem que volíem traslladar el conflicte que s'estava vivint al carrer, el conflicte que les classes populars tenien en el nostre dia a dia per a poder passar el mes, per a poder anar a estudiar si volem, per a poder tenir habitatge, per a poder finalment tenir una vida digna. Volíem traslladar-lo a la institució perquè finalment aquella institució havia estat mirant cap a una altra banda mentre la gent malvivia, mentre hi havia desnonaments, mentre hi havia gent que passava gana i mentre hi havia gent finalment que no tenia cap alternativa vital, hi ha més de 300.000 famílies que no tenen cap ingrés ara mateix i per tant una situació conflictiva que volíem traslladar també des de la institució.
i amb una cosa molt senzilla. Nosaltres vam dir, i ho vam dir obertament i no ens n'amaguem, que volíem fer-li la vida impossible a tots aquells que ens l'estaven fent impossible a nosaltres. Volíem que finalment hi hagués una veu que els digués a la cara que ja estava bé, que era la nostra hora i que això necessitava un canvi, com deia, un canvi d'arrel. Això, el David, que és un poeta, ho va saber sintetitzar en aquests 3 objectius. Deia, desobeir la por, desafiar el règim i reconstruir l'esperança, perquè també ens tocava això. Reconstruir l'esperança, sobretot a les esquerres, que havien estat totalment traïdes amb el pacte de la transició i que encara estaven traïdes per unes visions tecnòcrates o sobretot per aquells que creuen encara, com deia abans, que el capitalisme és reformable. Davant de tot això que hem fet, de què ens ha servit, jo vaig intentar explicar-ho amb 5 paraules que crec que d'alguna manera corresponen des de la nostra humil aportació, com un grup de 3 diputats que eren, al que hem fet. Ens ha servit per expropiar, sobretot per expropiar petits espais de sobirania a les institucions i traure'ls on tocava, que era el poble, que era la gent. Ens va servir per a boicotejar, per exemple, el Pacte Nacional de Salut, que volia deixar tancada una privatització de la sanitat ad eternum i, a més, volia deixar-la tancada amb els pirates de Sade al capdavant de la taula, amb la sanitat privada negociant, amb totes les mútues i tota la patronal privada i també amb aquests sindicats de concertació que tantes miseris ens han pactat a la classe treballadora. Vam boicotejar aquell acte, vam boicotejar aquell pacte i vam saber treure aquest espai en forma d'unes jornades de sanitat que anaven dirigides al sector i que finalment volien, com dic, robar aquests petits espais de sobirania. Ho van fer també en el tema de la corrupció, amb unes jornades contra la corrupció. Ho van fer amb les bales de goma, aconseguint finalment que es prohibissin finalment. Ho vam fer perquè enteníem finalment, i és una reflexió que portava implícita, que aquestes institucions, conforme les coneixem, estan absolutament buides de sobirania, absolutament buides. Estan intervingudes econòmicament per el fons de liquiditat espanyol, però estan intervingudes ideològicament per aquells dogmes neoliberals que creuen que cada vegada hem de ser més pobres per a que alguns cada vegada finalment siguin més rics. Ens ha servit per a una segona cosa, per a cooperar. No per a cooptar, ni per a instrumentalitzar, ni per a apropiar-nos de ningú, per a cooperar amb tots aquells espais que ja estaven construint, que ja estaven obrint-li diferents escletxes al règim. I ens van posar al costat de la lluita feminista amb la reforma de l'avortament. Ens van posar al costat de la lluita contra Barcelona World, de la lluita contra la MAT, de la lluita contra el fracking i, en definitiva, de la lluita contra aquells que tracten el territori com un mer camp especulatiu. Ens van posar també al costat de la lluita amb el projecte Castor. Ens van posar al costat en la lluita, sobretot, per la independència dels països catalans. No oblidem que encara ara ningú creu en el projecte dels països catalans. Encara ara hi ha molts que busquen un projecte dins d'una autonomia, quan tots sabem que les autonomies, precisament si són alguna cosa, és artificis constitucionals que finalment venen d'aquest pacte de la traïció, que va ser el pacte del 78. Ens hem posat al costat de la lluita pel transport públic, de la lluita de les bales de goma, de la lluita pel tancament dels dies, dels diferents EROs i de les diferents vagues que s'han anat fent al llarg d'aquests 3 anys, de la vaga dels treballadors i treballadores de Panrico, de la vaga de les treballadores i els treballadors de Movistar, al costat dels que estaven lluitant per una sanitat pública, al costat dels que estaven lluitant per un ensenyament públic, finalment, al costat del que nosaltres entenem que ara mateix són petits espais de contrapoder i que estan cada vegada erosionant, cada vegada lluitant-li per tant un pols a aquest sistema. I dic que ens han posat al costat perquè molts no s'han posat al costat, molts s'han volgut posar davant, molts han volgut fer bandera del que eren, molts també s'han volgut apropiar de moltes lluites i jo diria que no caldrà buscar un exemple millor, sinó aquest que finalment s'ha apropiat d'un lema com és Sí se puede, que com tots sabem li pertanyia a un moviment social. Ens ha servit també per a reconstruir, i és que hem intentat explicar, i cada vegada ho hem intentat explicar més fort, que no es pot transformar la societat només des de les institucions, que finalment necessitarem de totes i tots
convençuts, necessitarem també d'accions de desobediència, necessitarem que hi hagi una veritable força organitzada i latent fora de les institucions, perquè quan plantegem aquest pols al sistema, quan plantegem aquestes tres ruptures, necessitarem que totes i tots estiguin conscients, estiguin determinats i siguin finalment l'alè darrere dels diputats i de les diputades els que ens facin tocar de peus a terra i els que finalment facin que allò institucional, el pas per les institucions, no sigui un mer passatemps, sinó que aspiri a transformar la societat. Per això us necessitarem a totes i a tots conscients, us necessitarem a totes i a tots determinats, us necessitarem a totes i a tots organitzats. I això vull insistir, organitzats. No és moment de dir això ja ho faran altres, no és moment de tornar a casa i seure al sofà, és moment d'agafar les regnes finalment de les nostres vides i de ser una peça més en la transformació de les nostres condicions materials. Hem procurat, jo diria, cada instant, a cada nou atac, deslegitimar l'autoritat moral de l'estat espanyol sobre els països catalans. Ho hem fet cridant a la desobediència a la LOMQE, ho hem fet cridant a la desobediència a cada sentència que el Tribunal Constitucional anava aprovant en contra d'aquest poble. Ho hem fet també denunciant, òbviament, el rescat bancari o el procés de centralització, com deia, espanyola dels països catalans, i ho faríem cada vegada que fos necessari, ho tornarem a fer quan sigui necessari i ho fem, a més, convençudes de que no tenen cap tipus d'autoritat moral ni política sobre aquest poble. Ens ha servit per lluitar, per mantenir també els nostres trets essencials i per no acabar empassades per les pròpies institucions. Les institucions són espais de poder, buits de legitimitat sobirana, però de poder. I aquest poder tendeix a explicar-nos que les coses s'han de fer així, que hi ha limitacions legals, que no podem anar més enllà, que hi ha uns privilegis que s'han de preservar. Nosaltres ens hem encarregat d'alguna manera de mantenir-nos lluny d'aquest continuisme que finalment suposa l'engranatge de les institucions, lluny d'aquests discursos eficientistes o fins i tot aquells que diuen que no poden canviar les coses perquè una llei està per sobre de la voluntat popular. Lluny, per tant, d'aquells que volen que tot segueixi igual, no? Lluny dels que usen eufemismes. I és que, ens ho van dir els propis transcriptors del Parlament, i és que fins que nosaltres no vam entrar en aquell Parlament feia molts anys que no se sentien paraules com desobediència, com sobirania, com classe, com lluita de classes, com classes populars, com interès general, però el real, no l'interès general del qual tots s'omplin la boca, com també canviar-ho tot i com alguns termes que nosaltres finalment reconstruïem, recuperàvem i que aquestes institucions i sobretot aquesta esquerra havia oblidat totalment. Sense premeditació hem jugat un paper mirall i és que no hem acceptat cap privilegi, ens hem limitat el sou a una quantitat que consideràvem que es corresponia amb aquells als quals volíem representar, que són les classes populars. Consideràvem indecent poder parlar en la nostra boca o poder omplir-los la boca de la defensa de les classes populars cobrant 4.000 euros que cobren els diputats, o cobrant-ne 5.000 o cobrant-ne 6.000. Enteníem que aquesta limitació era l'austeritat personal necessària que havíem de fer per a no deslligar-nos del que som, de la nostra classe. I això ha sigut un mirall en negatiu per als altres grups polítics que han vist en nosaltres com sense necessitar-ho ens limitàvem el sou, com sense necessitar-ho ens limitàvem el mandat i com sense necessitar-ho no anàvem a sopars, no acceptàvem directrius, no acceptàvem ordres de ningú i sobretot no acceptàvem ni un tracte de favor. Jo diria que també ens ha servit per a desenmascarar, i és que ho diem sempre i cada vegada ho veiem més clar, i sobretot l'última comissió, que va ser la d'investigació, com sabeu, la comissió Pujol, la d'investigació de frau fiscal i corrupció política, ens demostrava una cosa ben crua, que és que la corrupció a les nostres institucions no són 4 casos aïllats, no és qüestió del cas Palau o el cas Pujol, sinó ha estat la manera normal de funcionar durant molt de temps, que ha enriquit les butxaques de les mateixes oligarquies que estan manant i que, a més, és finalment una cosa que no s'acaba i que de manera sistemàtica mou l'interès de les nostres institucions.
Hem fet una persecució, jo diria que efectiva, de la corrupció, intentant arribar a l'alçada del que van fer els companys i companyes de Reus quan van destapar l'Innova. Nosaltres hem intentat ser part de l'acusació en Caixa Catalunya, hem intentat ser part de les denúncies sobre la privatització de la sanitat, hem intentat ser part, finalment, activa en la lluita contra personatges com Bustos, contra personatges com Pujol i contra personatges, en definitiva, de tots els pelatges, perquè si una cosa que s'ha mostrat també el pas per la institució és que aquest pelatge, el pelatge que li agrada omplir-se la butxaca, això no és patrimoni de la dreta, això és patrimoni de la dreta i de l'esquerra institucional que ha existit fins ara en les institucions i nosaltres ho hem pogut veure. Jo diria que el que hem pogut fer aquests 3 anys ho hem pogut fer perquè érem 3, però perquè érem milers de militants a les bases, perquè a més teníem moltes regidores i molts regidors que feien molts anys que estaven treballant i que coneixien les institucions i que ens han donat un cop de mà quan ho hem necessitat. Hem sigut milers els que hem estat organitzats, aquells espais imprescindibles que ens han ajudat a tenir un pols, i podria citar 50.000 col·lectius. Ja ha sigut milers, finalment, i és lògic perquè nosaltres, com hem dit des del principi, no sols no canviarem això, necessitarem la implicació de totes i de tots, organitzats, compromesos i finalment decidits a saber que en això ens va la vida, que hem d'aturar finalment aquest robatori que ens en diu crisi capitalista amb els nostres cossos i que no ho faran per nosaltres. Amb tot això que hem après, jo diria que hem après finalment algunes coses que serviran als que venen darrere, però que ja d'alguna manera els nostres regidors i regidores ja sabien. Hem après a saber que la força no resideix en les institucions, sinó en la gent i en la nostra capacitat d'organitzar-nos, en la nostra capacitat de plantar cara, en la nostra capacitat de dir prou, en la nostra capacitat de dir ara és el nostre moment. Hem après a més, que el Parlament no té sobirania, que està intervingut, que el Parlament és fira, és cartó pedra, allà es va a negociar a despatxos i allà es va a fer-li la vida més fàcil al senyor Isidre Faitet i a les 14 famílies que tenen una fortuna superior a 2.000 milions d'euros a tots els pressupostos dels països catalans. Hem après també una cosa ben dura, que és que les autonomies eren paper mullat, però home, això nosaltres ja ho sabíem, que eren l'esquerra independentista des de sempre. No els que ara diuen que això de la independència està molt bé per omplir-se també la butxaca, no, els de sempre, els que deien que ni estatut, els que deien que ni pacte fiscal, els que deien que això només ho arreglaríem plantejant una alternativa de sobirania plena a tota la nació, profunda, que replantegés també les situacions d'explotació cap a les dones, que replantegés també les situacions d'explotació cap a la nostra classe. Hem après també que qui no es mou diuen no nota les cadenes, però que cada vegada hi són més, que cada vegada pesen més, que cada vegada collen més fort i sobretot que necessitarem molta més gent per poder-les trencar. Que l'esquerra no és esquerra si no és popular, si no està al carrer, si no se limita al sou, si no dona exemple a la seva classe, si no pensa que cal transformar la societat d'arrel. I sobretot hem après una cosa, que és que ells mai ho farien, i ells mai ho faran, ells mai desobeiran, ells mai trencaran en res, ells mai trairan a la seva classe, ells mai perdran un privilegi per a propiciar-li res a aquest poble. Això ho hem après com una base, com una cosa gravada a foc, i ho tenim més clar que res. Finalment deia Bertolt Brecht que hi ha dones, ell deia homes, però jo crec que s'ha de reinterpretar a dones, hi ha dones que lluiten al dia i són bones. Hi ha algunes que lluiten un any i són millors. N'hi ha que lluiten molts anys i són molt bones. Però hi ha aquelles, i aquí jo veig moltes i me n'alegro, que lluiten tota la vida i aquestes, vosaltres, sou les imprescindibles. Per tant, el dia 28, el dia 27 abans, que volem plantejar les eleccions en termes plebiscitaris per a decidir sobre la independència, però en termes constituents, per a decidir sobre tot allò que ens afecta, us necessitarem a totes i necessitarem que cada vot que vagi a parlar a la CUP sigui un vot de ruptura. I en 5 paraules, el dia 28 ens tocarà jugar-li un pols a l'ofensiva més gran que el capitalisme li està jugant a la nostra classe i a l'ofensiva més gran que les
l'estat espanyol està jugant a aquest poble l'ofensiva més gran que el patriarcat li juga a cada dona assassinada, per cert, avui una altra més. Caldrà que el dia 28 passi el que passi, nosaltres, que CUP estigui allà dins per a expropiar, per a cooperar, per a reconstruir, per a lluitar i per a desenmascarar, perquè el nostre compromís ara mateix, una vegada més, és total i absolut amb les 3 ruptures necessàries, amb la independència, amb la construcció del socialisme, amb la construcció d'una societat eminentment feminista i per als països catalans i tota la nació sencera. Per tant, ens toca posar el cos i posar l'ànima i, com acaben alguns, un pas endavant per canviar la història i independència per canviar-ho tot. Visca la terra i moltes gràcies. Bona tarda a totes, bona tarda a tots. Moltes gràcies a les companyes per haver realitzat aquest acte. La veritat és que fa molt goig ser avui aquí entre vosaltres, ser avui aquí enmig de somriures esperançats, de somriures rebels, de somriures il·lusionats en aquest procés de canvi. I la veritat és que és, jo diria, un privilegi, és un honor el fet de poder estar compartint organitzacions amb persones com el Sergi, amb persones com la Isabel, que segurament si nosaltres hem d'explicar què és l'organització és una persona com la Isabel. El que nosaltres volem ser, el que jo vull ser quan sigui gran, el que jo vull ser quan vagi al Parlament és la Isabel. Això és el que jo vull ser. La Isabel és l'exemple, és el meu referent, és una persona que jo entenc que amb la seva pràctica, amb el que ha fet durant aquest temps, amb el seu compromís militant, demostra, ens marca un camí, jo diria, dificilíssim, perquè no sé, Isabel, si podrem estar a l'alçada de la tasca que heu fet persones com tu. Ho intentarem i espero que amb el nostre mestratge podrem aconseguir. La veritat és que una mica la tasca que jo tenia és la de plantejar-vos una mica l'esquema de les tres ruptures. La ruptura amb el model econòmic, la ruptura amb el que representa l'estat espanyol i la ruptura també amb aquesta forma de democràcia que en bona mesura ens afecta també. Jo el que miraré és d'anar-ho desgranant, d'anar desgranant aquest projecte, aquest procés de les tres ruptures, també una mica situant-lo en el marc en el que nosaltres ens trobem en aquests moments i també en el marc que representa haver de participar en la contesa electoral del 27 de setembre. Nosaltres, de fet, intentem afirmar aquest projecte nostre, aquest projecte de les tres ruptures, en un escenari en el que hi ha diferents forces polítiques que concorren també per intentar guanyar-se la confiança de les persones. Nosaltres, de fet, en tot el ventall de forces polítiques, n'hi hauria algunes que teòricament tindríem considerades més a la vora, pel que fa referència a aquest esquema de tres ruptures que nosaltres plantegem. Si per una banda, aquells que plantegen la ruptura amb l'estat espanyol i per tant sembla ser que contenen aquest missatge independentista i d'altra banda hi hauria aquelles candidatures que contenen també aquest missatge social de ruptura amb el que representaria el món. Nosaltres hem decidit no anar amb cap d'aquestes candidatures sinó anar soles al que representen les eleccions del 27 de setembre. I ho hem fet perquè pensem que cap d'aquestes dues candidatures no recull tots aquells elements que nosaltres sí que considerem que són claus a l'hora d'entendre aquest procés rupturista, perquè clar, quan nosaltres parlem de ruptura, això és de trencadissa, però nosaltres el que volem és construir, però sobretot el que plantegem és la necessitat de trencar aquests llaç, de trencar amb aquestes polítiques, amb aquesta situació que ens afecta per construir una societat millor, que això és el que pensem fer. Nosaltres, quan plantegem això, veiem que en aquests moments no podíem anar amb cap d'aquestes forces polítiques i que havíem de posar sobre de la taula, que havíem d'explicar, que havíem de plantejar-nos a vosaltres també el que representa el nostre projecte polític i tal com nosaltres el veiem. Per tant, què és el que a nosaltres ens ha portat a no anar en aquestes candidatures conjuntes per afirmar el nostre projecte de ruptura i el nostre projecte de construcció? Per una banda, i des de la perspectiva de la democràcia, nosaltres en bona mesura pensem que la política institucional, la forma de fer política tal com s'ha portat fins ara i des dels que l'han portat fins ara, nosaltres representen. No és la nostra forma d'entendre-ho. Primera, perquè nosaltres, justament com explicava molt bé la Isabel, per nosaltres, diguem-ne, la política institucional no és un objectiu. Per nosaltres la política institucional és el reflex, és la cristal·lització de tot allò que totes nosaltres som al carrer, de tot allò que nosaltres som en els nostres espais de treball,
en els nostres espais educatius, a les nostres llars, en les nostres vides quotidianes, en els processos de transformació social. Això és el que nosaltres som a la institució. Nosaltres no anem a la institució pensant que des de la institució farem sempre el desllorigador i la solució i la panacea de tots els problemes que té la societat. No, al contrari. A nosaltres que no és un altre. Nosaltres el que volem ser és els portaveus. Nosaltres volem ser els reflex. Nosaltres volem ser, doncs, en aquest sentit, la veu de tots i totes vosaltres en aquestes institucions per mirar i acostar-les, per mirar sobretot de transformar-les i de portar-les directament a aquest procés de la transformació social. En aquest sentit, i des d'aquesta perspectiva, nosaltres el que tenim molt clar és que si entenem això, doncs no podem acceptar participar de la política perquè la política esdevingui el nostre ofici, esdevingui la nostra forma de reproducció material i esdevingui, diguem-ne, aquest escenari en el qual nosaltres estem allà no per servir, sinó per servir-nos. Nosaltres no entenem la política com l'entenen aquells que fan política, diguem-ne, des d'habitacions del Palace encarades al Parque del Retiro. Per nosaltres això no és la política. Per nosaltres la política no significa tenir unes condicions materials que ens allunyen de les persones que conviuen i que comparteixen els nostres anhels de transformació social. Per això nosaltres pensem que les persones que són representants d'aquest espai polític que és el nostre, primer, no poden tenir un sou que sigui un sou diferent o molt diferent del que tenen les persones amb les quals nosaltres empatitzem i amb les quals nosaltres construïm societat. Això s'exemplifica amb 2 vegades i mig el salari mínim interprofessional. Nosaltres, les persones que ocupem els espais institucionals de les candidatures de cap compte al Parlament, només hi estem una legislatura, perquè entenem que justament nosaltres ens posem, si vosaltres voleu, la vena abans que la ferida. I com deia la Isabel, doncs està molt clar, diguem, que allà on s'aconsegueixen els pactes de favor, allà on s'aconsegueixen els tractes de favor, on es fan els negocis, diguem, en aquestes institucions, perquè hi ha que respectar les companyes, és als passadissos. I això es fa, diguem, a partir dels anys. Anys i panys, que porten molts i moltes de les que estan. Nosaltres, en 4 anys, diguem, això ho finiquitem ràpid. Fins al punt, com explicava un company nostre, el Ramon, que es presenta per Lleida, que nosaltres hem sigut capaces de renunciar, diguem, al capital polític del que representa és el polític més ben valorat per la societat. Justament perquè nosaltres som fidels i som coherents, diguem, amb aquesta postura de no reproduir-nos, diguem, a la institució. I finalment, la nostra organització política no té cap crèdit en cap entitat bancària. Nosaltres, diguem, no tenim el cul llogat, i ja sabeu que qui té el cul llogat no seu on vol. Nosaltres no tenim el cul llogat. Nosaltres diem les coses que creiem i les coses que considerem i les coses que ens semblen oportunes. I aquest element és un element que a nosaltres ens diferencia i nosaltres pensem que si veritablement volem construir una nova forma de fer política, aquests passos, aquests elements són imprescindibles. I finalment, hi ha una qüestió que per nosaltres és evident, és el que representen el Sergi, és el que representa la Isabel, és el que representen totes les companyes que porten anys treballant des de la política municipal aquí a Valls i a tots els pobles que tenim on nosaltres i a tots els espais on tenim gent que treballa. Nosaltres, a la política, en aquest espai polític, com us deia, no hi estem ni per la calculadora, els nostres discursos no són de calculadora. Nosaltres no diem segons què perquè això ens genera més o menys vots. Nosaltres diem el que pensem, el que creiem, el que considerem oportú per transmetre a les persones del nostre entorn, de la nostra societat, per millorar-la. No fem política de calculadora. I evidentment nosaltres no fem política de cartera. Nosaltres no anem a guanyar res. Nosaltres fem la política des d'un sentit solidari. Entenem que el nostre compromís amb els altres és el millor, diguem-ne, que ens pot passar, diguem-ne, en aquests moments, que és la responsabilitat que els companys ens otorguen per jugar a aquest paper. Per nosaltres aquest compromís solitari és el que ens dignifica com a persones i com a participants en aquest procés polític. Nosaltres fem la política amb amor. Nosaltres fem la política amb passió. I aquest és un fet que a nosaltres ens identifica i ens caracteritza. Per això nosaltres som gent normal, no som extraterrestres de la política. I aquest fet em sembla que també és un fet cabdal que ens porta a dir que nosaltres no anirem amb llistes com les de Junts pel Sí o amb llistes com la de Catalunya si es pot, que estan farcides de polítics, d'organitzacions polítiques que en la seva motxilla hi porten molts casos de corrupció. Nosaltres no en tenim cap. Nosaltres a la motxilla el que hi portem no és casos Millet, casos Pujol, casos Pretòria, casos Innova, no hi portem amb Bárcenas, valga'm Déu. No hi portem, diguem-ne, tota aquesta rèmora. Nosaltres a la motxilla hi portem il·lusió, hi portem entusiasme,
i portem rebel·lia. I si voleu també aquesta ràbia imprescindible per poder dir les coses tal com són davant de qui sigui i això sí, sempre educadament, però amb la contundència necessària. Nosaltres, per tant, a la nostra motxilla el que hi portem és aquestes ganes d'avançar en aquest procés de transformació. Fixeu-vos que quan nosaltres ens presentem a aquestes eleccions, volem afirmar aquest procés de ruptura a partir de desllorigar, de posar sobre de la taula dos elements que per nosaltres són els catalitzadors d'aquest procés, els que ens serveixen per mostrar quin és el nostre projecte polític. Quins són aquests dos elements? Per una banda, nosaltres ens posicionem obertament com a independentistes. El nostre projecte afirma i planteja que el vot a les candidatures d'Unitat Popular representa el vot de totes aquelles persones convençudes que ja n'hi ha prou. Que el nostre paper en aquests moments és afirmar-nos com a part dels països catalans que avança en aquest procés d'afirmació col·lectiva. I això pesi a qui pesi. Si pesa a l'estat espanyol, doncs que s'hi posi fulles. I si pesa a la Unió Europea, com sempre que també li pesa, doncs que també s'hi posi fulles. Nosaltres tenim clar que aquest procés l'afirmem des de la nostra sobirania com a poble, des de la nostra sobirania col·lectiva. Fixeu-vos que l'altre element que per nosaltres és indestriable d'aquests és que per nosaltres aquest procés té sentit el procés d'independència, si és un instrument que ens serveix per bastir tots aquells elements que han de ser vàlids en la transformació d'una societat que no ens agrada. Nosaltres té sentit la independència si és conduïda des de l'esquerra, però no des d'una esquerra que vol gestionar la misèria, sinó des d'una esquerra que entén que avui l'esquerra ha de tenir un paper en la transformació d'un model social que està caducat, d'un model social que genera una sensació d'angoixa, de tristor. Per nosaltres l'esquerra avui ja no és esquerra de gestió, és esquerra de transformació. Per això el nostre projecte d'independència és un projecte que el que ve a dir és nosaltres afirmem, posem sobre de la taula la nostra voluntat col·lectiva per poder participar democràticament, per poder participar col·lectivament en el control de tots aquells aspectes de la vida que són imprescindibles per reproduir-nos en societat. Per nosaltres la independència no és una desconnexió legal o institucional. Per nosaltres la independència és poder decidir sobre els elements bàsics que representen en aquest sentit i que edifiquen la vida de les persones en societat. És poder decidir sobre com es produeix, com es distribueix, com es consumeix l'energia. Això diguem que contem amb en Sergi, que ens explica clarament com això podem fer-ho. L'alimentació, nosaltres apostem per la sobirania alimentària, per controlar com es produeixen, com es distribueixen els aliments contra aquestes grans cadenes agroalimentàries transnacionalitzades que el que fan és condemnar a la misèria als pagesos i portar també les malalties i aliments poc sans a les nostres llars. Nosaltres afirmem una política de control sobre l'habitatge, de control sobre la salut, de control i gestió també sobre la salut, sobre l'educació, sobre les infraestructures. Nosaltres pensem que un poble sobirà avui ha de poder controlar tot allò que és indispensable per la reproducció de la seva vida. Per tant, nosaltres la independència afegim complexitat. Per nosaltres la independència d'avui, en el marc del capitalisme del segle XXI, no és la independència de fa 50 o 60 anys enrere. Per nosaltres la independència avui s'ha de situar en el món que tenim. I el món que tenim és sobretot això, un món que defineixen com tres grans elements. Per una banda tenim en quin capitalisme estem, com aquest capitalisme arriba fins a nosaltres a través de la Unió Europea i de l'Estat espanyol. En quin capitalisme estem? Estem en un capitalisme que després de la crisi del 2007 s'està reestructurant. El capitalisme sempre s'adapta a les condicions que ell mateix genera. I en aquests moments la reestructuració del capitalisme s'està fent de forma que els processos, les relacions socials que generen són cada vegada més explotadores. Cada vegada el capitalisme per aconseguir beneficis ha de collar i collar més les condicions de vida i les condicions materials de les persones que participen en els processos productius arreu del món. Cada vegada és un capitalisme més desposseïdor. Per aconseguir beneficis ha de mercantilitzar, ha de privatitzar, ha de desregular tot, ha de posar tot el que és la nostra vida a servei de la producció de beneficis. Així es veiem com es produeixen agressions i aquesta voluntat mercantilitzadora sobre els drets fonamentals, les pensions, l'educació, sobretot el que són les nostres infraestructures bàsiques de proveïment d'aigua, d'electricitat. És un capitalisme a la vegada més autoritari. És un capitalisme que allunya la presa de decisions de les persones. I
i les posa en mans d'institucions, de grans institucions que no estan a l'abast, que estan participades, que estan controlades pels grans poders financers i pels poders corporatius productius. Per tant, si no ho evitem, avancem cap a unes societats en les quals nosaltres ja no tenim drets com a ciutadans i ciutadanes, sinó que tenim drets com a consumidors i com a consumidores. I tenim tants drets com diners que tenim en els nostres comptes bancaris. Això redueix la democràcia del capitalisme del segle XXI a una mercaderia. No construïm societats. El capitalisme del segle XXI construeix hipermercats. I aquesta és una realitat. Una realitat que en molts casos... Una realitat que en el nostre cas exemplifica de forma clara aquesta Unió Europea que no ens vol deixar decidir. Però és que és la mateixa Unió Europea que organitza les guerres a l'altra banda del Mediterrani. Aquest Mediterrani que històricament havia sigut una cuna, havia sigut, en aquest sentit, un espai de germanor entre els pobles, avui s'ha convertit en una fossa. S'ha convertit en una fossa on morin persones fins a 25.000 des de l'any 85 fins ara. Nosaltres el que volem és estendre la mà a aquestes persones de l'altra banda del Mediterrani que comparteixen cultura amb nosaltres i construir societat també amb ells. Però la Unió Europea posa fronteres, posa Frontex, posa milions i milions gastats en tecnologia militar avançada per controlar persones i que quan aquestes persones arriben fins al territori europeu a causa de les guerres que la mateixa Unió Europea origina en els seus territoris, les tracta com a gossos. Nosaltres que aquesta Unió Europea no ens vulgui en el seu si, a nosaltres, personalment, ens preocupa ben poc. I aquesta Unió Europea s'ha construït afirmant els drets de les empreses sobre els drets dels pobles i els drets de les persones. Sempre la Unió Europea, des dels seus orígens, ha sigut una Unió Europea dirigida pels interessos corporatius, des de l'acta única, des del tractat, doncs en aquest sentit, del que imposa el que avança cap al mercat únic, des del tractat de la Unió que avança cap a l'euro. Tots els projectes que ha construït la Unió Europea han sigut projectes que han afiançat el gran poder de les corporacions. Europa era un anhel. Europa era un somni per a les classes populars, sobretot per a aquelles persones d'edat més avançada, que després de la llarga nit del franquisme veien en Europa aquest somni de modernitat, aquest somni de progrés. Nosaltres no renunciem a aquesta Europa, a l'Europa del progrés, a l'Europa dels pobles, a l'Europa dels ciutadans i ciutadanes compromeses amb la vida, compromeses amb els drets humans, compromeses amb els valors, de construir societats inclusives, societats solidàries. Nosaltres no hi renunciem, treballem per construir-la. I treballem cada dia amb la nostra col·laboració amb tots els moviments socials, polítics, amb totes les organitzacions contra la guerra, a defensa dels recursos naturals, de lluita contra la precarietat, i defensem i participem colze a colze. Per tant, quan ens diuen que vosaltres no sou europeistes, vosaltres ens voleu fora d'Europa, no. Nosaltres el que no acceptem és un projecte europeu que ha servit justament per construir una Europa dual. Una Europa on existeixen uns pocs que controlen els recursos i uns molts sotmesos en la precarietat. Nosaltres aquesta Europa no la volem. Nosaltres no volem una Europa que s'ha convertit en un Saturn que devora els seus fills. I no només els seus fills, sinó els fills de la resta de pobles del món. Nosaltres volem l'Europa de les mirades internacionals, de la primera internacional, l'Europa librista, l'Europa dels valors solidaris. Aquesta és l'Europa que volem construir. Si aquest posicionament a nosaltres ens porta a posar-nos en contra de l'Europa de l'euro, de la troika, que amb les seves polítiques de retallades prioritza els beneficis dels banquers sobre el fet que les persones puguin tenir llum, aigua calenta i menjar a les seves cases, hospitals i escoles garantides com els està fent i com els està fent a totes les poblacions de la perifèria, nosaltres no dubtarem en enfrontar-nos, perquè per nosaltres és prioritari la vida, els beneficis d'aquesta èlit podrida de milions i milions. Per tant, nosaltres també entenem que avui afirmar i en el nostre compromís solidari, el nostre compromís internacionalista, avui rescatar Europa, de les polítiques neoliberals, de la troika, del deute, de l'austericidi, és recuperar aquesta Europa, aquest somni, de tots i totes. Aquesta Europa, que aplica les seves polítiques a través, en el nostre cas, d'un artefacte com l'estat espanyol. L'estat espanyol, històricament, ha sigut un artefacte ple de contingut. No és una caixa buida en la que se puguin fer polítiques de dretes o se puguin fer polítiques d'esquerres. L'estat espanyol, des de la fi d'allò que se'n va dir els 5 anys revolucionaris, estem parlant allà cap al 1876, ha anat combinant etapes de, podríem dir, situacions de bipartidisme
situacions autoritàries. En aquests moments, per exemple en el moment de la República, en el qual semblava que existien possibilitats de transformar aquella societat, es tancava, diguem, en processos militaritzats. L'estat espanyol és una entitat que històricament s'ha mostrat socialment injusta, democràticament autoritària. L'estat espanyol continua sent un estat que sufraga amb diners públics l'únic mausoleu a un dictador feixista. El Valle de los Caídos és això l'estat espanyol. L'estat espanyol continua tenint més de 100.000 persones enterrades a la cuneta, assassinades per un règim feixista. El delicte d'aquestes persones va ser dictadores de la llibertat, homes i dones compromeses amb el benestar col·lectiu i la justícia social dels seus ciutadans i conciutadans, enterrats a les cunetes. Això és l'estat espanyol. I l'estat espanyol és un estat insensible amb les nacionalitats que alberga. És un estat que no les reconeix. És un estat que li diem allò que deia Joan Maragall. Escolta, Espanya, aquests fills que parlen en llengua no castellana. I Joan Maragall acabava dient, després d'aquesta reflexió, adeu, Espanya, no hi ha més remei, perquè l'estat espanyol és això. I a nosaltres, en aquestes condicions materials, en aquestes condicions de l'austeritat, jo diria que estat espanyol més troika és retroika. Perquè allà on hi ha dèficit, l'estat espanyol incrementa, diguem-ne, els nivells, en aquest sentit, de pressió sobre el dèficit. En aquests moments a nosaltres ens condemna a tenir un 0,7% de dèficit, quan ell, com a estat, en pot tenir, diguem-ne, 6 vegades més. A nivell, diguem-ne, del suport financer que ens voleu fer a través d'un mecanisme com el FLA, el Fons de Liquiditat Autonòmica, que no és res més que un mecanisme a través del qual un imperi tracta la seva colònia. Un mecanisme usurer. És un mecanisme a través del qual l'estat espanyol deixa uns diners, en aquest cas a la Comunitat Autònoma de Catalunya, i li exigeix que li paguin uns interessos. O sigui, fa benefici. Fins a 1.900 milions s'ha transferit la Generalitat en concepte d'usura. Per tant, nosaltres, l'estat espanyol en aquest sentit, no ens serveix per continuar afirmant la nostra voluntat com a poble, com a països catalans, com a classes populars de construir una societat diferent. I encara diria més, fixeu-vos, la ruptura d'aquest artefacte que representa l'estat espanyol és la gran aportació que nosaltres podem fer també, com a internacionalistes que som, a les classes populars espanyoles. Perquè si aquestes classes populars espanyoles veritablement volen trencar amb el candau del 78, han de trencar amb la institució que representa la negació de tots aquells aspectes fonamentals per construir una societat solidària, la democràcia, la justícia social i el respecte, diguem, a les cultures, a les tradicions diferents. Per això nosaltres, diguem, en aquest procés afirmem un projecte polític. Nosaltres en aquest procés, i deixeu-me que us ho digui així, nosaltres no volem ser els escolanets del mas. Nosaltres afirmem un projecte de societat diferent al que afirma, en aquest cas, les èlits, i en aquest cas el que afirma tot el que seria aquest espai de l'economia i de la societat civil, que n'hi diuen català. Nosaltres afirmem l'espai del cooperativisme. Nosaltres afirmem l'espai de les persones humils que cada dia treballen, de les persones que tenen les seves botigues, dels petits empresaris. Nosaltres afirmem l'espai de totes aquelles persones que lluiten per la defensa del territori. Nosaltres afirmem l'espai de totes aquelles persones que lluiten pel respecte i pels drets de les persones de tot arreu del món. Nosaltres afirmem l'espai de l'obrerisme. Nosaltres afirmem l'espai de les persones que lluiten per la democràcia. Nosaltres afirmem l'espai rebel. Nosaltres afirmem un espai que no és sagedoria, que no és més ell el que representa les condicions que avui el capitalisme ens planteja, que ens planteja la Unió Europea i que regula, diguem, aquest estat espanyol. Per això molt mesurar nosaltres el que diem. És allò que deia el poeta. Que al final, sabem que l'empresa que nosaltres emprenem és molt difícil. Que nosaltres, en aquest sentit, les candidatures d'unitat popular, al Parlament, som poca gent. Nosaltres sabem que som un projecte. Som un projecte social que creix, que batega. Som un projecte social que està en aquests moments començant a demostrar a través de multitud de petits projectes, de moltes persones, de moltes persones entusiasmades, esperançades, il·lusionades, que nosaltres estem aquí per salvar els morts. Nosaltres hem vingut aquí per recuperar el nom del que són les coses. Nosaltres hem vingut aquí per mostrar quin és el recte camí que a nosaltres ens porta al ple domini de la terra i al ple domini de la nostra vida. Moltes gràcies, visca la terra!
estem preparats per dibuixar un nou país. Tenim molts fulls en blanc per omplir de vida i de color. De sobiranies segrestades per reapropiar-nos de les nostres vides. Manca de democràcia, crisi capitalista, deute il·legítim, però ningú ens ha esborrat el somriure. Perquè ara apostem per la ruptura amb aquella realitat que ens encasella des de fa massa anys i començar a construir la vida que volem. Fa massa que les nostres comarques estan condemnades a una hipoteca crisi que tardarem dècades a superar. Un model econòmic caduc, basat en la destrucció i la depredació del territori i un turisme ferotge. Nosaltres apostem perquè la terra, l'aigua i l'aire generin riquesa social que reverteixi sobre el territori i la seva gent. Apostem per la diversificació de l'economia i garantir la sobirania alimentària. Per fer-ho, però, cal deixar d'obrir la individualitat i la competència que ens han acostumat. El nou país el dibuixarem des de la col·lectivitat i la cooperació. Les CUPs, el dia a dia i arreu, han demostrat que és possible funcionar des de la igualtat, des de l'horitzontalitat, per sobre del model opac i vertical de les institucions que ens governen. I ara, hem d'anar molt més enllà. El procés constituent que iniciarem ha de partir de la sobirania popular, des de la base, poble a poble, des del carrer i des del barri, per decidir com ens organitzem, per decidir què volem. Per construir una xarxa de decisió col·lectiva mitjançant la construcció de noves institucions radicalment democràtiques. I és que el sistema actual està greument malalt. No hi ha forma possible d'evitar-ho, partint de les receptes tradicionals de la reforma i la subsidiarietat. La independència és l'instrument per construir un país lliure. Reivindiquem la sobirania completa i tenim clar, procurem totes les institucions polítiques i econòmiques que ens limiten. Fa d'això per superar totes les emergències socials, desnonaments, desnutrició, pobresa energètica. El procés constituent popular, un procés col·lectiu que ja hem començat i que ens ha de permetre poder decidir-ho tot. Governem-nos. Bé, bones tardes a totes i a tots i gràcies a la gent de la Comunitat Imatge per organitzar aquest acte. Jo faré un enfocament des del punt de vista d'un dels punts que tenim al programa, que presentem aquests dies al programa, que és, com s'ha dit, no anem a rompre tot, s'han de trencar coses, però s'ha de construir. I tenim un plantejament que és la construcció a partir d'un procés constituent, que entenem que hauria de ser fet des de la base i no des de les elits, no? La Constitució masclista del 78 espanyola que només tenia pares, i diem, això és una cosa gairebé religiosa, una cosa que només apareixen pares, i nosaltres diem que ha de ser una Constitució això bastarda, que no s'hi pogut reconèixer una sola paternitat i que tingui per tant molts pares i moltes mares i ha de ser gestada en aquests racons, en aquestes places, en aquests ajuntaments o en aquestes primeres instàncies de proximitat a la ciutadania i a partir d'aquí anem endavant i entre tots bastir aquesta nova Constitució. I aquesta nova Constitució, nosaltres com a CUP, a més aspirem a que sigui garantia de tots aquests drets i de totes aquestes sobiranies que durant tots aquests períodes, jo crec que de manera magníficament exposada de la Isabel i del Manel, han estat segrestades per unes elits, per unes quantes elits. Hi hauria 4 sobiranies bàsiques que hauríem de garantir amb aquesta nova Constitució, que és l'habitatge, és l'energia, és el treball i sobretot és l'alimentació. Els sociòlegs que entenen d'aquests temes diuen que entre l'ordre de la societat i el desordre i el caos hi ha 3 dejunis de diferència. És a dir, si tenim una societat 3 dies sense menjar, al quart esclata la revolta, perquè per menjar fer el que sigui. Per tant, diem que abans d'arribar a aquest procés constituent precisament no el podrem fer amb la panxa buida o llum apagada. I és l'expressió que volem mostrar que primer hem de reparar una sèrie d'urgències socials com és la pobresa energètica, com és la desnutrició, com és la banca de treball, com és aturar els desnonaments. I quan tinguem això, diguéssim, consolidat, podrem començar amb igualtat de condicions de totes les persones a parlar sobre com ha de ser aquesta nova Constitució de la República Catalana. I jo faré un enfocament des del punt de vista del territori, de dir quin paper ha jugat el territori amb el fet que no s'hagin pogut acabar prenent aquestes sobiranies
i com el paper del territori pot ser rellevant per recuperar aquestes sobiranies que un dia van ser del poble. Les societats que en un moment que decidien sobre com volien menjar, sobre com se volien escalfar, sobre com podien treballar. I això és una qüestió que abans les decisions se prenien sempre des de la distància curta, des de la proximitat, i no com ara, en el cas elèctric o energètic, tenim uns punts de decisió que cada vegada estan més allunyats de les nostres quotidianitats. I si miréssim aquí a baix com se feia l'energia elèctrica a principis del segle passat, probablement veuríem que hi havia un conjunt de petites centrals hidràuliques probablement que permetien aquesta producció. I tot això avui dia està en mans de l'estat italià, perquè aquestes petites centrals que els pobles hi havia van ser comprades per FECSA, després FECSA va ser comprada per Endesa, per tant la matriu ja era espanyola, i actualment això està en mans d'Enel, que és una matriu italiana, que és una empresa semipública italiana. I així podríem parlar de les altres sobiranies. A nivell d'habitatge, tot això està en mans al final dels bancs, de 3, 4, 5 grans corporacions bancàries. L'alimentació està en mans de 3, 4, 5 grans corporacions alimentàries que acaben sacrificant i fent malviure el conjunt de pagesos i pageses que treballen les nostres terres. I per tant entenem que el territori és aquest espai o aquests espais que cada territori pot anar triant, pot anar configurant-se quins han de ser, a vegades poden ser unes comarques, a vegades pot ser un municipi, a vegades poden ser una part d'una comarca. En aquests territoris és on pensem que poden començar a recuperar aquestes sobiranies, perquè permeten aquest tractament integral de totes elles a la vegada. I una referència que ha permès que a Catalunya aquestes sobiranies fossin arrabassades des del punt de vista territorial és el paper que ha jugat la legislació. I com dia la Isabel, el Parlament pot acabar aprovant un munt de coses, però al final la pràctica d'aquesta legislació sovint, per no dir quasi sempre, acaba beneficiant els amics d'aquests legisladors. I hi ha un olotí, un geòleg olotí, el Josep Maria Mallarà, que diu que Catalunya és un país que legisla molt, i jo afegiria i molt bé, i moltes vegades pionerament. Els que són pioners han aprovat tota mena de lleis per assimilar-nos, que som una societat moderna, en molts casos així, i en matèria d'ordenació del territori, paisatge, etc., som així. I les lleis acostumen a ser bastant bones. Però diu, legisla molt, gestiona poc i avalua res. És a dir, moltes vegades aquestes lleis, que hem fet moltes i poden ser molt bones, no les acabem gestionant, o inclús a vegades se gestionen perversament, i com que no les avaluem, al final no sabem si acaben responent aquestes lleis als objectius pels quals van ser creades. Per tant, a la manca d'aplicació d'aquestes lleis en matèria territorial, és un exemple que us posaré, ha permès que hi hagi aquest acaparament de recursos, aquest trinxament del territori per part al final d'unes poques empreses, o que al final tot això ha acabat en mans d'unes poques empreses, degut a aquesta desregularització del territori. I a Catalunya tenim una llei de política territorial de l'any 83, que encara és vigent a dia d'avui. I aquesta llei de política territorial té dues coses substancials des del punt de vista de sobiranies. Una és que cada part del país, d'aquesta part del país, del Principat de Catalunya, havia de tindre un pla territorial. Això ho dia l'any 83. La comarca de l'Alt Camp, Valls, està dins de l'àmbit territorial del Camp de Tarragona. Sabeu quan s'ha aprovat el pla territorial del Camp de Tarragona? A l'any 2010. 27 anys han acabat de dir que es va dir que s'havia d'aprovar aquest pla. Els plans territorials no són altra cosa de decidir de forma comunitària com volem ordenar, és a dir, com volem col·locar les diferents peces, quins espais s'han de preservar des del punt de vista agrícola, quins espais s'han de preservar des del punt de vista natural, per on han de passar les infraestructures, primer decidir quines són necessàries i quines no. Tot això decidit per bastir un projecte de territori a partir del qual després aquí es van queixant tot el que serien les polítiques sectorials. Carreteres haurien de passar pel lloc on el territori ha decidit que han de passar, i des de l'urbanisme. I per tant els ajuntaments i les comunitats locals haurien d'anar adaptant-se una mica a aquest model global. També es pot fer de baix a dalt, que és com caldria fer. Inicialment aquí estava plantejat d'aquesta manera. El que vull dir amb això, que en el cas de Catalunya, i sobretot durant els 23 anys de Convergència i Unió, aquests plans territorials no es van fer perquè si es feien implicaven que no hi podia haver una usurpació de determinats espais, que no hi podia haver que si jo vull ficar un polígon on em dóna la gana el pugui ficar, perquè com hi havia un pla que el meu interès com a empresari o el meu interès com a multinacional s'hauria d'adaptar a allò que el territori ha decidit. I per tant, el que va provocar va facilitar una certa, o total, en el cas nostre, una total desregulació, una liberalització total del territori. I per tant hem tingut un país que s'ha anat fent a pedaços, s'ha anat fent a trossos. I
indústria planificant els seus polígons per una banda, carreteres per les seves carreteres per l'altra, agricultura per els seus plans de regadiu per l'altra, i després cada ajuntament ha anat fent el seu planejament urbanístic també de forma que, a més, amb la retirada de l'IAE per part de l'ESNAT, va portar els de facto a que l'únic ingrés que gairebé tenien els ajuntaments era la llicència d'obres, i per tant, com més construïen, més ingressos tenien. I per tant, ha portat a una manera de construir un territori perversa. Una manera de construir un territori que en definitiva el que ha fet és empobrir-ho, també perquè estem dins d'aquesta lògica neoliberal, que al final ens han acabat convertint aquests territoris d'un valor d'ús que tenien històricament, les societats, el nostre territori, el nostre entorn, era aquell espai que l'utilitzaven per viure, bàsicament, a un valor de canvi. És a dir, que si algú m'ofereix tants diners per aquesta part del territori, jo estic disposat a vendre-li. O sigui, ens han degradat en aquest nivell, a que veiem els nostres territoris com un valor de canvi quan històricament han tingut un valor d'ús i que per molta gent encara el té aquest valor d'ús. I són aquestes resistències que a nivell territorial han anat apareixent tots aquests anys, el que dèiem abans, en forma d'anticementeri nuclear, o bé lluitant contra determinades infraestructures, o bé en el cas aquí de l'Alcamp, precisament dins d'un pla territorial, que de manera perversa, entre l'avantprojecte del pla territorial del camp i quan va sortir l'aprovació inicial, va aparèixer aquí al mig de la plana del camp 400 hectàrees de reserva per fer un logis, una zona logística. Sí, pintadeta de verd, perquè es confongués amb els espais, diguéssim, agrícoles de la vora, però no deixa de ser una reserva per transformar un espai que té unes altres vocacions. I moltes vegades aquestes resistències, que moltes vegades són petites, i a vegades no assoleixen l'èxit immediat, en d'altres poden ser resistències més grans que requereixen més temps i poden assolir l'èxit final. En el cas del cementeri nuclear van tindre la sort que es va poder aturar, però es va aturar no per el que diem des de la institució, es va aturar perquè el 80% dels ajuntaments de les Terres de l'Ebre van aprovar mocions en contra d'això. I en molts casos era la gent que anava a l'Ajuntament i a parlar amb l'alcalde de l'Alcalde perquè s'aprovés aquella moció. I és no tarannà que defensem des de la CUP, és a dir, que els problemes mai se solucionaran des de la institució. I direu, però tu estàs aquí que t'han posat com a cap de llista i per anar al Parlament, no? O sigui, perquè la feina nostra, institucional, en aquest cas, temporal, que és una de les coses que a mi m'ha portat a acceptar, a encapçalar temporalment aquesta llista, és que només estem en una legislatura. I per tant anem a portar aquesta veu d'aquestes lluites, d'aquests diferents territoris al Parlament, perquè es facin visibles dins del Parlament, perquè utilitzar l'altra veu mediàtica, perquè no, de dona està la institució, i mimetitzar, amb la mesura del possible de les forces que tinguem, amb aquestes polítiques públiques per tal que des de la institució, quan legislem, siguin favorables amb aquestes diferents sobiranies. Sobiranies que cal treballar de forma integral a partir d'aquests projectes de territori. Per exemple, en el cas del Priorat, i aquí també d'una resistència a la massificació eòlica, a finals dels 90, a principis del 2000, a dia d'avui, degut a un procés de treball des de la base, des de cada una de les entitats, des de cada una dels col·lectius econòmics del turisme, des de cada un dels ajuntaments, que inicialment a finals dels 90, a principis del 2000, estaven inclús enfrontats entre ells, perquè uns eren favorables al progrés de la massificació eòlica, d'altres no. A dia d'avui estan tota la comarca junta, tots junts, gairebé tots junts, l'unanimitat és impossible, però gairebé tots junts, reclamant que la comarca sigui reconeguda com a patrimoni de la humanitat pel seu paisatge. Una cosa que fa 10 anys era impensable, però gràcies a un conflicte va ser l'espurna que va generar que la gent se remirés el seu territori d'una manera al qual hi havia d'esquenes i van aconseguir passar d'un valor de canvi que tenien tots aquests territoris a un valor d'ús una altra vegada. I això és una qüestió absolutament interessant. I no es queden aquí sols, perquè estan treballant en qüestions de sobirania energètica, en qüestions de sobirania alimentària, i és des d'aquesta base territorial que podem garantir aquestes sobiranies en un futur. Perquè si no, anem a l'enxufre, anem al transport dels aliments amunt i avall, i és una qüestió, diguéssim, altament vulnerable. Hi ha una segona qüestió que diu aquesta llei de política territorial de l'any 83, que quan parlem de sobirania avui en dia, segons aquests postors parles i això, és hem de mirar raro, no? De dir, bueno, això de la sobirania i què és? No és inventar res, la sobirania està inventada, és el que tota la vida hem fet des dels territoris. I dic, la llei de política territorial del 83 parlava, primer, de la necessitat de fer aquests plans territorials, i segona, d'una qüestió molt bàsica, que parlava de sobirania alimentària, aquesta llei. Una llei feta per Convergència i Unió, en aquell moment. I parlava de sobirania alimentària dient que era la base de futur d'un país. I dia que si un país no tenia sobirania alimentària, no tenia sobirania com a país, directament.
I és que és així. I un exemple pràctic d'això, perquè a vegades això pot sonar com molt utòpic i molt llunyà i que això no ens passarà mai, doncs aquí va estar a punt de passar. Si us en recordeu, l'any 2008, quan va haver la pujada dels preus del petroli, que va comportar una pujada dels preus dels carburants, els transportistes, la patronal de transportistes espanyola, van a la vaga. Van a la vaga durant 15 dies i durant aquells 15 dies van deixar d'abastir els grans mercats receptors de mercaderies. En el cas català, diguéssim, el gran mercat seria Mercabarna, i durant aquelles 2 setmanes no va arribar producte a Mercabarna. I per primer cop, en una generació i mitja, perquè nosaltres no ho havíem vist mai, vam veure estanteries de supermercats buides, que es van tindre des del mercat, és a dir, quan vas al supermercat sempre està arrebossat. I era una cosa que no es veia des de la postguerra. Els pares m'han dit que nosaltres això ja ho vam veure, no? I m'heu dit que els diaris veien estanteries de supermercat buides. I va anar d'un pèl que no comencéssim a entrar a la fase aquesta del caos. De fet, gent va començar a acaparar més mitjà del necessari per aquell dia, o perquè és la compra normal, perquè diuen, hosti, això no s'ha de durar. Doncs només de la prendre llaunes i sardines agafo l'estanteria sencera. I l'únic producte agrícola que va arribar a Mercabarna durant aquelles 2 setmanes va ser del Parc Agrari del Baix Llobregat, que era un parc que ara s'ha creat gràcies a la resistència de pagesos, de pageses, d'activistes, d'entitats de defensa del territori, d'alguns ajuntaments, que gairebé quedava com una cosa friki, una cosa de dir, home, tampoc no us ho carregarem tot, que puguin viure aquí uns 4 indígenes del Baix Llobregat, com una cosa gairebé folclòrica. I no té res de folclòric el Parc Agrari del Baix Llobregat. Sí que al final l'han embudit tant que el pobret està allà, diguéssim, molt apretat. Però és una qüestió bàsica de sobirania i defensa de la terra. El que passa és que ens han alienat de tal manera que avui en dia, si tu tens diners, tens drets, i si tens una targeta de crèdit per plana, pots omplir el cistell. Mentre aquest cistell algú s'encarregui de portar la mercaderia. Però el sistema actualment, com més lluny tenim els centres de decisió, més vulnerables, mentre les coses han anat bé, és fantàstic i meravellós, només tenim quartos per pagar cap problema, el problema pot vindre, i tenim un exemple, i els que entenen de la matèria en qüestions de crisi energètica, ens diuen que aquest episodi se pot repetir, si només se repetís per 3 setmanes com va passar, no tindrem cap problema, però i si dura un mes, i si dura 2 mesos aquest desabastiment? Els que som de poble, probablement, que estem mig de salvatjats, doncs no tindrem cap problema, perquè qui no té un hort, doncs anirem a casa un cavalí i de gana no en passarem, Però vull dir, a la que posem un sistema una miqueta més urbà, les coses ja no són tan fàcils. Per sobreviure, que és la sobirania bàsica, és menjar. Tot l'altre podem aguantar, el fred no podem aguantar uns dies. De fet, jo hi ha molta gent que, desgraciadament, quan viu al carrer, es pot viure al carrer. Però si no mengem, ens morim al cap de 3 dies. Potser 4, de aquestes setmanes de pot tot, tots aguantarem. Però vull dir que te desesperes i ets capaç de matar i ets capaç de saltar un supermercat i no coneixes el com a parit, és així. Però tot l'altre pots anar rampejant. I estem parlant de qüestions que estan les vist molt llunyanes i hauríem de començar a reflexionar de manera sèria, de fet, com ja ho feia la pròpia llei de l'any 93. El que passa és que han dit aquesta llei que va ser aprovada des d'una institució com que no es va portar a la pràctica perquè anava en contra dels interessos de les classes dominants que volien fer polígons industrials, que volien fer autovies, que volien fer creixements urbans, que es volia mirar el negoci, va anar, en el cas del Camp de Tarragona, en detriment sobretot d'aquests espais de major interès agrícola. Perquè la llei de política territorial del 93 també deia que s'havia de fer un pla d'espais d'interès agrari com a planejament sectorial i aquest pla no s'ha fet. Allò que diem, no hi està ni se l'espera. No s'ha fet perquè a Catalunya coincideix per lògica, és una qüestió bastant lògica, que els sols de major interès agrari estan a les planes i a les planes és on hi ha hagut els territoris més apetitosos per col·locar un polígon, per fer infraestructures, per fer creixements urbans. I al Camp de Tarragona, en general, han compromès bona part d'aquests espais agrícoles a dia d'avui. Malgrat tot, encara queda una bona part d'interès agrícola, que és una qüestió bàsica. I pot sonar això molt folclòric, molt rimbombant, molt utòpic, però és una qüestió que si no ens espavilem a començar a tornar a treballar aquestes terres, no ens espavilem a preservar-les d'aquests processos transformadors, doncs hauria de demanar que això se ens pot girar en contra. I tot això, diguéssim, s'hauria de bastir en base a aquests projectes de territori, com comentàvem en el cas del Priorat, aquests projectes que fan il·lusionar la gent, que li fan reveure el seu propi territori. Aquí a l'Alcamp hi ha una experiència incipient, intentar posar en valor tota la plana de l'Alcamp, en part, diguéssim, també per fer de fre amb aquests possibles usos que serien aprofitats per al final 3 o 4 empreses, en aquest cas logístiques.
és una de les iniciatives que caldria, diguéssim, potenciar des d'aquí de la comarca, perquè permet revisitar aquests llocs des d'una òptica de tornar a trobar un valor d'ús i no, diguéssim, estar allà amb una mena de valor de canvi esperant si ve algú amb duros a comprar-lo. Al final, la conseqüència d'utilitzar els territoris com a valor de canvi és la misèria que tenim actualment. És a dir, malvendre el territori no ens ha solucionat la vida en la majoria dels casos. I, bàsicament, dius això, que el plantejament de la CUP en relació al procés constituent és aquest, que es faci des de baix, que es faci per garantir les sobiranies, especialment aquestes quatre, però també d'altres, l'educació, la cultura, la llengua, la salut, etc. I que, en tot cas, des del plantejament institucional que han decidit fer, que es va decidir fer el 2012 i pel qual estem avui per un acte electoral aquí, és aquest, és el de traslladar totes aquestes sobiranies, tots aquests reclams als territoris a la institució, fer-los visibles, cooperar, diu la Isabel, des de la força que tinguem al Parlament, amb tots aquests moviments i amb totes aquestes reivindicacions territorials i, en definitiva, fer que vosaltres us governeu per si mateixos. I nosaltres diem que la gent se voti a si mateixa perquè és entre tots que ens han de governar. I que tota aquesta empenta que han portat aquests últims anys sortint al carrer de manera tan intensa i durant tantes vegades i tanta gent, que com us analitzaran des de la història, us donarem bastant, perquè és un moviment de masses molt interessant, que ens han dedicat o han participat de moviments socials, que en dones compte del que costa mantenir la mobilització de masses al carrer durant tant temps, i aquí portem ja no sé quants anys sortint més d'un milió de persones al carrer, i això des del punt de vista sociològic és un fenomen molt interessant. Aquesta força no s'ha d'acabar aquí, ho ha dit la Isabel en referència. És molt important que quan assolim la independència serà una independència simbòlica, serà una independència important respecte a l'estat espanyol, ho celebrarem, però la independència real arribarà quan siguem capaços de decidir per nosaltres mateixos sobre totes aquestes sobiranies, sobre com volem menjar, sobre com volem treballar, sobre com volem escalfar-nos a l'hivern i sobretot com volem viure, en definitiva. I això, aquesta força, aquesta empenta que hem demostrat per reclamar una independència simbòlica a nivell de separació de l'Estat, una independència política, s'ha de continuar treballant per portar tota aquesta empenta al procés constituent. Perquè si la Constitució no la fem nosaltres, o la faran uns altres contra nosaltres. Moltes gràcies. Ni de coño. Aquí la
o deixem de pagar el deute o no en tenim ni per una roda de bicicleta. O sigui, que haurem de tornar a desobeir. Ho volem tots, i al final cal posar el nostre a la màquina. Ja us he dit que estava tot res. No sé, David, de vegades sembla que avancem i de vegades sembla que estiguem al mateix quilòmetre que novembre del 2012. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia... Què no és que he trobat una roda? Gabriela, i on és? Aquí, a la furgola mateix, sota una caixa de samarretes zapatistes. Vale, que això ho arreglo en un moment. Però és que encara que arreglem la roda punxada, haurem de solucionar el tema del motor. Com va dir el Rifle, un cotxe insample. És com un poble sense motor. El Rifle, que no tenim guions referents. Elisabet, us voldria l'oir i referents. Nois, què feu aquí? Hem punxat. On volíeu anar? Què fas tu? Voleu pujar? No, passant del capitalisme de bitllets. És que no anem al mateix lloc. I a més, no has passat la ITV. No us preocupeu. Nosaltres som la ITV. Coses que ara no cobri gaire, però ens porta allà on volem, ens porta allà on hem de seguir. El problema és que em sembla que ens han robat una peça. I si falta una peça, no hi toca. Això ens sona. Sense justícia no hi ha llibertat. Sense sobirania no hi ha democràcia. Sense les dones no hi ha revolució. I sense totes les peces no hi ha autor. No renunciarem a res, no va dir. Deixeu treballar la paperata. Collons, Mario, que jo he demanat la taula per dinar. Perdona, era per efecte dramàtic. On vas amb això? Si em veig en xamanyent. Ei, ara molt millor, no? Va, anem per feina. On som? Aquí al mig. Qui Ítaca? Privatitzada. Ei, gent, necessitem reforços. Anna? Necessitem suport emocional. Bé, del que és emocional també. Sí, clar, necessitem tota la força, necessitem tota la intel·ligència, necessitem tot el coratge. Oi, Quim? No patiu, no serà urgent. La roda ja està. Ara només queda un motor. Veniu o què?
nostra, la nit, per omplir-nos una mica més d'amor, de rebel·lia, d'humor i d'il·lusió aquestes motxilles. I també esperem que el 27 tingueu ganes de governar-vos, d'emetre un vot compromès, conscient i transformador. I ens agradaria acabar l'acte a fora amb una mica de refrigeri, senzillament perquè creiem que és important després d'aquests actes poder parlar entre nosaltres, poder parlar amb ells i que anem comentant una mica tot plegat. Però abans d'acomiadar-nos sí que llegiré una frase que escrivia el Jordi Martí, que és regidor del grup de Tarragona fa un parell de dies, que crec que ens anirà molt bé per fer aquest punt final, que diu: mai com fins ara havíem tingut tan a prop la cosa aquella que dèiem. I mai com fins ara, cada pas que fem ha de ser pensat i meditat. No per prudència o por, sinó per arribar als nostres objectius que cal no oblidar. La construcció dels països catalans i d'una societat on el patriarcat fugi per cames i la justícia social sigui la norma. I som en camí, però tenim munts de quilòmetres per fer. Que la perfecta teoria no es tapi la vista de la realitat i que el present no ens negui el camí. Complex i complicat, però gustós i ple d'alegries. Visca la terra!